Us llegiré un fragment d'aquest llibre que porta per títol Cors de Gofre, escrit per Maria Parr i il·lustrat per Suzanne Zeller. Havíem d'assajar. Feia tant de temps que no havíem provat les flautes que gairebé ens havíem oblidat que les teníem. Vam començar a la nostra cuina, però al cap d'una estona la mare ens va dir que havia d'escoltar una cosa importantíssima a la ràdio i ens va demanar que anéssim a un altre lloc. Al menjador només vam tocar una nota cadascú abans que el pare ens digués que era bonic, però que el seu cap no aguantava tons tan aguts els dijous. Així que vam baixar a veure l'avi, però el seu audiòfon va començar a xiular. Així que també vam haver de marxar d'allà. Al final, vam anar a l'estable i ens vam asseure al tractor vell. Vam practicar i practicar, però només hi havia una cançó que ens sortís a tots dos i era Santa nit. L'havíem tocada al concert de Nadal de l'escola. «Oh, se'm posa la pell de gallina», va dir l'Helena. Li semblava que tocaven d'una manera celestialment bonica. L'endemà feia un sol radiant i 25 graus. El mar s'estenia com un llençol blau. El vaixell de l'avi era un puntet molt llunyà. L'Helena i jo vam córrer tot el camí fins al moll i van haver d'esperar 10 minuts al transbordador. Vam amagar les flautes dolces sota la samarreta quan pujàvem a bord, però el pare les va veure. Va repicar amb els dits sobre la seva bossa dels bitllets i ens va mirar seriós. «No vull sentir ni una nota al transbordador. El capità es pot distreure i no encertar el moll», va dir.